Hola, famílies! Avui us porto un altre conte que tenim a la biblioteca que es diu Pic, pic, els mosquits! Ai, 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 que ens picaran els mosquits! Sabeu com és la història dels mosquits, per cert? Us ho heu plantejat mai? Doncs mireu. El primer que fan el pic i el poc és fer exercici. Es preparen la musculatura i comencen xumpa, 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 pa, xumpa, xumpa, pa. I s'estiren ben estirats des de la punta de la trompa fins a la punta de les ales. Xumpa, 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 pa, xumpa, xumpa, pa. I volen, i corren, i salten. Sí, perquè després estiguin forts per anar a esmorzar. Sabeu què fan per esmorzar els mosquits, Un dia han trobat una tortuga, la pobra tortuga que anava tan tranquil·la. Xumpa, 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 pa, xumpa, xumpa, l'han picat al nas! Ai, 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 quin mal! Mireu com se li ha inflat el nas. A veure, espera. Mireu! Oh, se li ha inflat el nas! Li surt una picada de mosquit! Ai, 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 ai! I després encara tenien gana de gresca, Aquests mosquits són molt entremaliats. I han seguit rondant per la selva. A veure com feu el mosquit vosaltres. I han trobat uns micos. I els micos, al veure els mosquits, s'han posat nerviosos. Però els mosquits l'han picat al mig del pit. Ai, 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 pobre mico! I l'altre mico també. 2 picades. Pic, pic! Ai, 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 aquests mosquits! I així podeu anar explorant sons i personatges d'aquest conte, que és molt llarg. Jo us recomano que feu uns quants un dia i uns altres un altre dia. I així aneu explorant, doncs podeu imitar els personatges revolcant-vos pel terra, com faria la serp, Mireu, per exemple, aquí tenim una zebra, hi ha diferents animals. Ai, els ratolins, mira, s'estan menjant un formatge. Boníssim aquest formatge! I podeu anar jugant amb el conte. Vosaltres mateixos i mateixes, imaginació al poder. Apa, que el gaudiu. Adeu!